Hola, bon dia. Benvinguts a aquest ple extraordinari convocat per IUICF. Donem la paraula a la seva portaveu. Bon dia. Bon dia. En primer lloc, volem deixar palesa la greu actuació que ha tingut la senyora Sánchez en no convocar el ple extraordinari que va demanar Independents Units per Sant Fost el passat 26 de juny. La convocatòria es va fer a petició d'una quarta part dels regidors, que és el que estableix la llei de règim local, article 98.a de la llei municipal i règim local de Catalunya. Independents Units per Sant Fost té tot el dret de demanar els plens extraordinaris que dictamina la llei. Amb la inacció per part de la senyora Sánchez es va haver de convocar automàticament per part de secretaria, tal com estableix la norma. Mai en la història de Sant Fost s'havia convocat un ple extraordinari d'aquesta manera. Vergonyós. Demostra una vegada més una falta greu de transparència, d'ètica i de democràcia cap a la institució i cap al poble de Sant Fost. Volem deixar clar que l'obligació de convocar els plens, no la facultat, l'obligació és exclusiva de l'alcaldia. I si li agrada o no convocar plens, és el seu problema, però la seva obligació és convocar-los, i així ho diu la llei. Com ha dit el Tribunal Suprem, la previsió de convocatòria obligada té per objecte posar fre a actuacions poc respectuoses amb els principis democràtics que han de regir el funcionament dels ajuntaments. Seguint el principi democràtic, Independents Units per Sant Fost, guanyadors de les eleccions i com a únic partit de l'oposició, continuarem demanant els plens extraordinaris que creguem oportuns. Esperem que aquest equip de govern acati el joc democràtic i que el nostre municipi no hagi de patir una situació de nou tan lamentable. Encara que ens podem esperar qualsevol situació, ja que no respecten ni el seu propi codi ètic dels seus partits ni l'acord del Congrés dels Diputats que va ser aprovat per tots els grups polítics en contra del transfuguisme. Dit això, per què Independents Units per Sant Fost ha volgut convocar aquest ple extraordinari amb un únic punt? Situació laboral de l'alcaldessa Transfuga. Per una sèrie de declaracions que han sortit en mitjans de comunicació i en xarxes, als quals faré referència. Fragment del comunicat de la senyora Sánchez publicat al diari Som el passat 20 de juny. En un comunicat, l'alcaldessa ha dit aquest dijous que després de quasi 40 anys de treballant a l'Ajuntament he vist en primera persona les diferències de criteri amb les que es tractava els treballadors i treballadores de l'Ajuntament per part dels membres de l'antic equip de govern Independents Units per Sant Fost. Fragment publicat al Facebook el passat 16 de juny per part del seu marit, la rebelió de la Josefa. Tras un día de emociones, voy a poner por escrito mis sensaciones como consorte de la nueva alcaldesa de San Fost. María José, o Josep Sánchez, nunca había tenido ambiciones políticas y a estas alturas lo más lógico era disfrutar de su familia en compañía de su nieto y sus perros. Sin embargo, después de cerca de 40 años en el Ayuntamiento de San Fost al servicio de la gente y harta de las injusticias presenciadas a diario, hace un par de años empezó a gestar la idea de aplicar toda esa experiencia acumulada en cambiar el ayuntamiento desde dentro, acercándolo a la ciudadanía. Con el corazón rojo, socialista hasta la médula, se acercó a los representantes de esa idea para poner a su disposición su persona y su cara, con el único propósito de reconstruir el ayuntamiento de San Fost, y siendo consciente de que eso la afectaría en su vida laboral y pondría en juego su empleo. En los últimos 20 años ha visto como quien gobernaba lo hacía desde el despotismo hacia los empleados, considerando San Fost como su feudo y el ayuntamiento como su castillo. Ha visto llevar al límite el nepotismo, el enchufismo, la mala fe y la mentira. Ha vivido hacia muchos de sus compañeros y ha padecido en sus propias carnes esa tiranía doblada de faltas de educación y de respeto, falsas promesas, destrucción del compañerismo y provocando el miedo entre la plantilla no adscrita a sus idees. Després d'aquestes declaracions públiques tant per part de la seva persona com del seu marit, acusant de discriminació laboral i d'enxufisme,
varen considerar, entre d'altres coses, des d'Independents Units per Sant Fost demanar la convocatòria d'aquest ple extraordinari per demanar explicacions. Perquè ara entendrem una cosa és ser treballadora de l'Ajuntament i una altra és ser alcaldessa, encara que sigui trànsfuga, alcaldessa. Per tant, li volem fer una sèrie de preguntes que esperem que ens contesti. Sabem que vostè va començar a treballar a l'escola de Joaquim Abril com a professora d'educació física. En l'expedient del ple no hem vist la seva titulació. Ens pot dir si va exercir com a professora d'educació física sense formació? Sap vostè que és un ple extraordinari i no hi ha pregunta. Per favor. No. Molt bé, no respondrà, però jo l'explico. Com va entrar a treballar... Com va entrar a treballar... És el meu torn. Com va entrar a treballar a l'escola? La Generalitat, que té la competència en tema d'ensenyament, la va cessar? Per què? I després va entrar a treballar a l'Ajuntament. Com ho va fer? Qui la va fer entrar a l'Ajuntament? El senyor Gassó? Quin tipus de contracte té per treballar durant 30 anys a l'Ajuntament? Durant aquests 30 o 40 anys, en quants procediments selectius ha participat vostè en aquest Ajuntament? Insisteixo, ha participat en algun procés selectiu i l'ha superat per ocupar un lloc de treball a l'Ajuntament? I faig aquesta pregunta perquè no hem trobat en el seu expedient cap procés de selecció, ni cap accés, ni presentació a cap oposició d'aquesta administració. O sigui, ha entrat a treballar 2 cops sense cap prova, ni accés. Ha dit nepotisme? I es queixa de maltractament laboral? N'hauria d'estar agraïda. Vostè menteix. La seva actitud és una falta d'ètica davant dels seus companys que sí s'han preparat i sí s'han presentat els procediments selectius que ha fet aquest Ajuntament. Perquè durant aquests últims anys aquest Ajuntament ha regularitzat situacions laborals dels seus companys treballadors, segons dictamina la pròpia llei, i vostè no s'ha presentat a cap. Vostè volia millorar i tenia 2 opcions. La primera opció era preparar-se per accedir a qualsevol dels procediments que es duia a terme per l'Ajuntament. Aquesta opció significava sacrifici i esforç. I ha tingut 30 anys per preparar-se. Però hi ha la segona opció, la més fàcil. Em presento a les eleccions, entro a l'equip de govern com a alcaldessa, em poso un bon sou, m'asseguro la plaça i em preparo la jubilació. No fa falta dir quina opció ha elegit, ja ho veiem. Aquest és el seu objectiu. Res de política, res de gestió. Això ja té qui fa declaracions, qui pren decisions, qui parla en nom seu. Com comentaré després, tot indica que aquesta segona opció, a part de poca ètica, és equivocada i la pot ficar en un carreró sense sortida. Per tant, ens trobem que no s'ha presentat a cap procés selectiu, perquè no té la titulació per poder-se presentar, perquè en 30 anys vostè no s'ha preparat. Una situació molt diferent al dels seus companys de l'Ajuntament, que sí s'han preparat i han assolit els seus objectius. Alguna intervenció més? No? No? Vale. No. Tinc el segon torn. No, no hi ha... I tant, que ja s'ha... Tiene que contestar, faltarle respeto al pueblo. Por favor. Tinc el segon torn. Por favor. Tinc el segon torn. I utilitzo el meu segon torn. No hi ha intervenció. I davant de que no hi ha intervencions tinc el meu segon torn, senyor secretari. Tinc el meu segon torn, segons diu el ROM. Llavors, ens trobem amb una sorpresa. Com he dit a l'inici, vostè no volia convocar aquest ple. I ho han fet d'una manera vergonyosa. L'única a la Un moment, història. sisplau, un moment. Dono la palabra al senyor secretari. ¿Y el segon torn? El segon torn. Bueno, en teoria, si no hi ha rèplica, no hi ha segon torn. Doncs ja està. En tot cas, Vale, pues
donem per acabat el ple d'avui. Gràcies a tothom.